Bona tarda a tothom, honorable consellera, senyora Lourdes Ciuró, Jaume Antic, secretari general del Consell d'Advocats Penal Internacional, ponents que sou aquí i persones que esteu avui assistint a aquesta jornada i també els que ens seguiu telemàticament, donar-vos la benvinguda al CECFE, agrair en Jaume i al CAPI aquesta rapidesa en organitzar aquesta jornada per parlar d'un tema que és d'actualitat, que estem veient tot el dia a les notícies, però poder-lo analitzar des d'aquesta perspectiva jurídica i de què es pot fer a l'Acord Penal Internacional doncs, pel Centre d'Estudis Jurídics de la Generalitat de Catalunya, adscrit al Departament de Justícia, és un plaer i un honor. Per tant, sense més, passo la paraula al senyor Jaume Antic, secretari general del Col·legi d'Advocats Penal Internacional. Sí, hola. Ara? Sí? Sí. Se'm sent bé? Sí? Gràcies. Bona tarda a tothom, benvinguts. Avui és per mi un honor i un plaer poder estar aquí amb el CEFGE, que és una institució que de fa molts anys, amb la que col·laborem fa molts anys i que, amb la que tenim una estreta relació, per abordar un tema de màxima actualitat i màxima preocupació, com és la guerra de Rússia contra Ucraïna, en un moment en què fins i tot hi ha mandataris de països de molta rellevància que tenen por d'una possible tercera guerra mundial, en un moment en què veiem diàriament com cauen bombes constantment contra la població civil, en un moment en què veiem en entredit aquelles normes de dret internacional que pensàvem que respectarien, i en un moment en què una persona com Vladimir Putin, que, com en paraules de l'anterior mandatària alemanya, deia que era un soci fiable, doncs està capitanejant una guerra bueno, emparada amb les seves raons, amb els seus motius geopolítics o de l'abast que siguin, però que al cap i a la fi el que està provocant, sense cap mena de dubte, és un patiment molt gran i una mort de persones innocents a Ucraïna. A més, això està provocant una migració molt gran de persones cap als països fronterers, com són Polònia, Romania, Moldàvia, i per amistats que tenim allà, sabem que és una situació molt dramàtica, hi ha gent que està acollint famílies senceres a casa seva. És a dir, estem davant un escenari que fa uns anys semblava impensable a l'Europa del segle XXI i que, per tant, ens ha sacsejat a tots interiorment i que potser algú no s'esperava que hi hagués una reacció internacional de tanta contundència. Aquesta reacció internacional de tanta contundència en contra d'això ha provocat que s'hagi mogut l'Acord Penal Internacional amb seu a la Haia i que, a partir d'aquí, s'hagi iniciat un camí que pot portar a la investigació dels crims que s'estan produint. El Col·legi d'Advocats Penal Internacional és una organització que aglutina no només advocats de tot el món, sinó també col·legis d'advocats, organitzacions no governamentals i d'altres membres que d'arreu del món, de totes les parts del món, tenim membres des dels 5 continents, que venen a portar tots una suma d'esforços amb un objectiu comú. Nosaltres celebrarem el 20è aniversari d'aquesta organització el proper 15 de juny de 2022. Es va fundar a Montreal i amb la participació de més de 400 membres. Actualment, un dels objectius prioritaris del Col·legi d'Advocats Penal Internacional és promoure precisament la justícia penal internacional. I aquesta promoció té molt a veure precisament amb el conflicte que està passant ara mateix a Ucraïna. Conflicte, que hi ha qui diu que la paraula conflicte és una paraula equivocada, que s'ha de dir invasió, potser la més apropiada, a part d'invasió, podria ser guerra. El que sí que està clar és que mentre estan caient les bombes, està morint gent, i creiem que des del Col·legi d'Advocats Penal Internacional, amb advocats a tot el món, podem aportar la nostra veu a aquest conflicte des de la perspectiva del que és la justícia penal internacional. Moltes gràcies. Sí, a continuació pren la paraula l'honorable consellera, senyora Lourdes Ciuró, consellera de Justícia. Moltes gràcies, directora del CEFGE.
Moltes gràcies, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes en aquesta jornada que s'organitza des del Centre d'Estudis Jurídics del Departament de Justícia, que agraïm que es faci perquè és un tema de rabiosa actualitat i, a més, agraïm moltíssim al senyor Antic que hagi volgut estar aquí com a secretari general del Col·legi d'Advocats Penal Internacional i a les persones que faran de ponents en una jornada que ens parlarà d'una guerra que passa aquí al costat. Són 4.000 quilòmetres de distància, però que passa al cor d'Europa i que ens interpel·la en allò que ens pensàvem que no passaria, no? Que des de la Segona Guerra Mundial hem estat cultivant una calma, uns equilibris territorials i uns organismes a fi efecte de poder contenir aquestes ànsies d'invasió o de guerra que puguin tenir determinats mandataris, en aquest cas Vladimir Putin, d'expansió i de no respecte al que és la independència, en aquest cas, d'Ucraïna. Per tant, crec que és una jornada que molt encert-se programat des del CFG, perquè el que ens amoïna també és aquesta vulneració de drets humans, aquesta vulneració de drets fonamentals, que sota cap concepte podem tolerar en una Europa que volem democràtica, amb uns valors de la Unió que com a membres de la Unió Europea volem defensar, que reivindiquem constantment i que no pot ser que tots aquests organismes que ens hem intentat dotar des de la Segona Guerra Mundial, com és la Justícia Penal Internacional, ara resti impassible. Per tant, necessitem aquesta interpel·lació directa que feu com a Col·legi d'Advocats Penal Internacional, que podeu aportar moltíssim, com tu bé deies, i que, a més, volem que es treballi en la defensa d'aquests drets fonamentals i en l'anàlisi i l'estudi, per part de la Fiscalia, de la possible vulneració d'aquests delictes de lesa humanitat. Això és el que ens identifica com a progressistes, el que ens identifica com una Europa que volem de valors i de reivindicació d'aquesta lluita contínua pels drets humans. Hem vist, com deia, com la Fiscalia del Tribunal Penal Internacional ha iniciat la seva investigació perquè considera que Ucraïna, allà, s'hi han comès aquests crims de guerra i de lesa humanitat. Estem parlant ple segle XXI, després de la crisi de la Covid. Estem parlant de vulneració de drets humans i de crims de lesa humanitat. Val la pena destacar-ho, perquè la situació és d'una magnitud i una tragèdia molt important. Una investigació, la de la Fiscalia, que esperem que acabi, desitjaríem que acabés amb la imputació del president rus i que, juntament amb altres vies a nivell internacional, es processés els responsables d'aquesta guerra i permetessin que la justícia s'obrís camí com a conseqüència d'aquesta invasió injustificada. No? L'urgència humanitària, però, ens urgeix actuar i, de fet, com a país, som Catalunya un país solidari, un país que hem vist mostres de voler ajudar els nostres germans ucraïnesos i han obert totes les possibilitats de poder acollir i de poder tutelar aquests, sobretot, menors no acompanyats que arribaran al nostre país a través del Departament de Drets Socials, però també estar molt amatents a prevenir aquestes persones que poden ser víctimes de tràfic de persones. Dones i joves, infants, que poden caure a mans de persones que puguin utilitzar aquest conflicte armat, aquesta guerra, en contra de la dignitat de la persona i, per tant, aprofundint en un delicte execrable com és el tràfic d'éssers humans. Això és el que provoquen les guerres. Provoquen que la barbàrie s'obri pas. No? Per tant, volem, des del Departament de Justícia, mostrar la nostra més profunda solidaritat amb el poble ucraïnès i el ferm desig que s'aturin les hostilitats. I, a més, denunciem aquesta invasió militar russa contra Ucraïna, rebutgem la guerra com a mètode, com a qualsevol mètode per resoldre cap mena de conflicte i apostem per una negociació amb la mediació internacional. Per nosaltres, la sobirania d'Ucraïna, d'Europa i la defensa dels valors democràtics estan en joc davant d'un estat autoritari com és Rússia i per això donem suport a totes les mesures adoptades per la Unió Europea, les sancions econòmiques contra Rússia i el suport militar a Ucraïna. Aniré acabant agraint i posant en valor la gran tasca que es desenvolupa des del Centre d'Estudis Jurídics, des d'aquesta casa, sobretot amb l'organització d'aquesta mena de jornades de rabiosa actualitat que ens preocupen i que ens brinden una molt bona oportunitat, com així ha de ser, per l'anàlisi, per la reflexió, pel debat i pel diàleg, que avui es mostra més necessari que mai, especialment en una jornada com la d'avui, que és d'extraordinari interès per tots nosaltres. També agrair-vos al Col·legi Penal Internacional, al Col·legi d'Advocats Penal Internacional i al seu secretari general,
en la persona del senyor Antic, que avui ens acompanya, que hagin col·laborat i hagin volgut implicar-se en l'organització d'aquesta jornada i que ens ajudin a establir un coneixement més profund sobre el tipus de responsabilitats penals que s'estan dirimint o que hi ha en conflicte, que ens ocupa, i fixar-nos un criteri adequat per comprendre millor què és el que es resol a nivell normatiu i de responsabilitat penal, què hi ha en joc després d'aquesta agressió i com es poden penar a nivell internacional aquests crims de lesa humanitat. Esperem que el conveni de col·laboració entre el Col·legi d'Advocats Penal Internacional i aquesta casa, el CEGFE, que ha facilitat la col·laboració, la celebració d'aquesta jornada, segueixi sent profitós, ens permeti fer moltes més jornades d'aquest estil, d'aquest tipus. La voluntat és apropar la realitat internacional a les nostres estructures de govern, formar-ne part, dir-hi la nostra, que la veu de Catalunya com a actor principal a dintre d'Europa se la senti, i sobretot pel nostre compromís amb la defensa dels drets humans contra els crims de lesa humanitat i rebutjar frontalment la invasió que suposa Rússia en la independència d'Ucraïna. Per tant, moltes gràcies i endavant amb aquestes jornades que segur que seran de tot l'interès de tots vostès. Gràcies.